Bé, eh, lectures de formació, eh, n'hi ha algunes que són especialment rellevants, eh, per exemple, Neruda. Eh, jo vaig començar a escriure els meus primers eh, poemes eh, l'any 1973 i, i la veritat és que en aquells anys jo llegia, sobretot arran del Premi Nobel de l'any 71, l'obra de Neruda. Eh, per exemple, d'aquells anys recordo molt a un, però després en fi el Memorial d'Isla Negra i tants altres llibres de, de Neruda també llegia molt eh, Machado eh, que era un autor que m'interessava especialment, que m'ha interessat sempre perquè Machado és un d'aquells autors de capçalera que no t'abandonen mai d'aquells anys també són eh, Miquel Martí Pol Vicent Andrés Estellers eh, Salvador Espriu, Carles Riba. Hi ha un ventall molt ampli de, de lectures eh, entre les que eren, diguem-ne, més habituals, no? els que eren llibres que, que reprenia sovint. Després, és clar, eh, hi ha uns altres àmbits literaris, no? en fi, eh, Shakespeare, eh, Ovidi, hi ha una part molt important de, de l'obra pròpia, que no és ben bé pròpia, que és la de la traducció, i això, eh, al capdavall, fa teva una obra escrita per altres persones, que són doncs, eh, en fi, lectures molt, molt constitutives no? de la teva pròpia trajectòria. Per exemple, en, en el meu cas, doncs, fi, he traduït sobretot Helen Dorion, que és una poeta cabaquesa que m'interessa molt i per la qual sento una, un gran efecte i, i un vincle profund des d'un punt de vista des d'un punt de vista literari, no? I, i de fet, doncs, en fi, Màrius Sampera, que és, un, que és un poeta que també he traduït al castellà... Aquests són alguns dels, dels noms. Jo penso que Uh, vaja, i no ho dic jo, s'ha dit tantes vegades, som sobretot el que llegim, vaja Borges, no? Uh, aquest, uh, aquest gran mestre de la literatura que, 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 que he llegit sempre i que també sempre m'acompanya. No? Borges deia, soc més en el que he llegit que he pogut triar que no pas en el que he escrit que, que, en fi, que hauria volgut potser uh, reaixir fer-ho d'una manera més, eh, més completa, no? més, més, més digna de la meva ambició. No? Per tant, diguem-ne, som molts, és gairebé infinita la, a la llista, eh, uh, un escriptor és sempre un gran lector i, per tant, diguem-ne, jo crec que amb aquests noms en tenim prou per tenir una, una visió, si més no, eh, en fi, representativa no? d'algunes de, les, de les lectures que des de fa temps, eh, i en alguns casos des de l'inici, eh, formen part del meu món de referències literàries. Jo crec que a la, la, la meva poesia ja, en certa manera, no, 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 no sóc pas en eh, cap cas especial un ressò no? de, la, de la pròpia existència i, per tant, al llarg dels anys eh, hi ha un reflex d'aquells moments eh, més, més radicalment definitoris no? de, del que sóc. Veus com el, el temps travessa els, els teus dies i va deixant les petjades que després es reflecteixen en la teva obra. Eh, esclar, d'una banda hi ha els efectes i, la les pèrdues, eh, en fi, eh, la mort de la meva mare, no? Eh, hi ha les, les experiències amb això, amatòries, no? les persones que, que, estimes, amb qui et sents més eh, trasbalsadorament unit, també hi ha eh, el, algun altre gest tràgic a part de la, de la mort de la meva mare dins la meva vida, com l'esquizofrènia d'un dels meus fills. I, i, I el viatge, un viatge que és, que és molt a través eh, del, de l'espai i del temps, no? perquè jo penso que eh, uh, en la meva obra eh, uh, hi ha un, un impacte molt, molt fort, no? molt, molt contundent de, dels paisatges que, que jo he, he, conegut. He tingut la sort de, de poder viatjar molt des d'Austràlia fins a fins a Islàndia, fins a, fins a Argentina i, i, i sovint per la literatura i en tots aquells, aquests paisatges eh, he, he anat eh, eh, coneixent eh, escenaris i persones que al capdavall han, han esdevingut eh, una part eh, eh, que integra molt íntimament la, la meva poesia. Eh, I, evidentment, eh, en el meu eh, trajecte literari hi ha un mapa, que és el mapa de la Mediterrània, que és un mapa de cultures, de, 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 de territoris i, i això, diguem-ne, forma part eh, essencial de, de l'experiència d'escriure, en el meu cas.